Sí, la UAPICS en principi aquest any fem les mateixes activitats que cada any. Això vol dir que fem el ball del Porc i el Xai, a la plaça de Camp d'en Mas, també els geriàtrics del Tura i de l'Hospital. A més fem el Campionat del Món de Llançament de Pinyol d'Oliva, les dues marranades, que esperem que hi hagi molta gent a córrer-les, i el concurs de paelles. En principi són les activitats que ja vam fer l'any passat i que fem aquest any. Com a novetat, sí que tenim una proposta, sobretot per les colles de les paelles, però també per totes les colles, penyes, que vulguin col·laborar, i és, els hi proposem de col·laborar amb una fundació de nova creació, que es diu la Fundació Ricci contra el càncer infantil, que els hi proposem que es facin una foto divertida pintant-se la cara com un pallasso o amb nassos de pallasso i perruques i així, i que facin un donatiu per aquesta fundació. Llavors ho poden fer el mateix dia de les paelles, allà estarem, i si no ho poden fer qualsevol dia, si fan un sopar de preparació, un sopar de festa o així. A part d'això, nosaltres amb la mateixa il·lusió i amb les mateixes ganes serem al carrer i bueno, també serem a la cercavila del primer dia amb el Porc i el Xai i amb l'home Rà per fer que la gent s'ho passi bé i també per nosaltres passar-nos-ho, com sempre, la mar de bé per festes. Aquest 2013 té alguna cosa especial o així que tu hagis vist al llarg de l'any que digui aquestes festes d'altura seran més animades? Per nosaltres les festes d'altura són el moll de l'os, no? És quan realment vam néixer per disfrutar les festes d'altura i a més és quan fem més activitats i per tant estem més ocupats, però també és quan ens ho passem més bé. Jo penso que cada any per festes d'altura hi posem el màxim d'il·lusió i les esperem amb tantes ganes que ens sembla que seran les millors. Tot i que aquest any són curtetes i això potser ens deixarà una mica així, però les viurem amb la mateixa il·lusió, les mateixes ganes que cada any. Després, tornant a allò de les fotos, em vas dir que es feien la foto. I on seran publicades aquestes fotos? On aniran a parar? Les fotos de les colles així pintats i disfressats de pallasso i així aniran a la pàgina web de la Fundació, on hi haurà el nom de la colla, el donatiu que han fet, que pot ser gran o petit, el que compta no són la quantitat de diners, sinó el gest. I estaran publicades a la pàgina web de la Fundació. Ja ho hem fet, ho farem públic i escamparem aquesta idea entre totes les colles i també escamparem la web de la Fundació perquè totes les colles que ho facin s'hi puguin veure i s'hi puguin trobar. El programa és, la UAPIC sempre busquem, intentem buscar un programa que sigui divertit i que tingui més d'una funció, que sigui original i que agradi tant a la gent que el rep, o sigui, al públic en general, que ens agradi a nosaltres, evidentment, i que també agradi als patrocinadors, no? Perquè no deixa de ser una eina publicitària. Llavors, sempre busquem un doble sentit. L'any passat va ser una ampolla d'aigua i aquest any se'ns va acudir fer un llescat de festes amb el pernil, i bueno, hi ha tota una sèrie de productes que, bueno, relacionats amb festes i que intentem que sigui distret i divertit. És un programa que l'ha fet l'Albert Parés, el mateix dissenyador que ha guanyat el concurs del cartell de festes, i per tant, bueno, nosaltres estem molt contents i pensem que engrescarà la gent. La gent, a part dels nostres actes, trobarà diferents bromes i racons. Tot està fet a mida i pensat expressament perquè la gent s'ho pugui estar llegint una bona estona i passant-s'ho bé. Els programes tothom els podrà trobar en tots els col·laboradors que ens han ajudat a costejar les festes i el programa, i a més estarà encartat a la revista La Comarca.